Museu Frederic Marès és probablement un dels museus més entranyables i més estimats de la ciutat de Barcelona. Per què? Probablement pel lloc on està. El lloc és preciós, està al cor de la ciutat, i després per Frederic Marès. Era el gran escultor català del segle XX, que ell va fer de les col·leccions més importants d'Europa i que la va donar a la ciutat de Barcelona. És un museu fruit de la generositat. Hi ha obres des de l'art ibèric, romà, Grècia, fins al segle XIX, especialment però l'art medieval. Hi ha una gran col·lecció d'escultura d'època romànica i gòtica. I després el que ell en deia d'una manera molt entranyable, el museu sentimental. És el museu d'aquella Barcelona perduda, oblidada i retrobada, aquell món dels carnavals dels mitjans del XIX, la sala femenina, la sala del fumador. Des de començaments d'aquest any hem iniciat al Museu Marès un cicle de música els diumenges al Museu Frederic Marès a les 12 del migdia. És a dir, a diferents sales del museu, cada tercer diumenge de mes, amb el preu de l'entrada, pot assistir a un concert de cambra a una sala determinada. L'encant del Museu Frederic Marès jo crec que el va definir molt bé Orhan Pamuk, el Premi Nobel de Literatura. És el museu de la innocència, és el museu sentimental, que li va servir de model per fer el seu museu a Istanbul. El Museu Marès és el museu sentimental.